En aquest vídeo veurem quins són i com s'han format els majors cims de la Terra. Segons la definició establerta internacionalment, una muntanya és una elevació geogràfica més o menys abrupta respecte del seu entorn, amb un considerable desnivell entre la base i la seva part més elevada. Així mateix, a nivell internacional, es considera com a altitud d'una muntanya a la diferència d'alçada entre el nivell del mar o cota zero i el seu punt més elevat. I com a serralada es considera un conjunt de muntanyes en una mateixa unitat de relleu i amb unes característiques similars. Quant al seu origen, poden formar-se per tres fenòmens diferents: els plegaments tectònics, les erupcions volcàniques o bé l'erosió mecànica. Pel que fa al seu origen tectònic, és el resultat del xoc i fregament de les diferents plaques tectòniques que suren a la capa interior de la Terra coneguda com a litosfera. I en són un exemple els Himàlaia, els Andes, els Alps, els Pirineus, els Atles, les muntanyes rocalloses. Quant a l'origen volcànic, hi ha molts tipus de volcans pel que fa a la qualitat i consistència de la lava que expulsen, des de la que és extremadament líquida, que flueix com si d'un riu es tractés, a la que és extremadament sòlida i compacta, que provoca el taponament i posterior explosió del cràter per la pressió acumulada, com fou el cas del volcà Krakatoa a Indonèsia o el que formà Santorini a la veïna Grècia. El cas que ens ocupa, però, es dona quan la lava expulsada es solidifica en contacte amb l'aire més fred de l'exterior i progressivament va formant un característic cràter cònic. D'aquest tipus, a Europa trobem el Vesuvi, a Itàlia. A Àfrica, el Kilimanjaro, a Kènia. A les Illes Canàries, el Teide, a Tenerife. O a l'Àsia, el mont Fuji, al Japó. I darrerament, pel que fa a les originades per l'erosió mecànica, trobem exemples en les formacions del Colorado a Nord-amèrica o Montserrat a Catalunya. Com a Europa és casa nostra, començaré, per extensió, des de Catalunya a la resta del continent. La Pica d'Estats, amb 3.143,45 metres, és el cim més alt de Catalunya i rep aquest nom per ésser fronterer entre els tres estats, Catalunya, Espanya i França. El cim de l'Aneto, situat a l'Aragó, amb 3.404 metres, és el cim més alt del Pirineu. El Mulhacén, amb 3.478,6 metres, situat a Granada, a la Sierra Nevada, és el cim més alt de la península Ibèrica. El Teide, amb 3.718 metres, situat a la illa canària de Tenerife, és el més alt d'Espanya. L'Elbrús té la particularitat d'ésser un doble cim i amb unes alçades de 5.642 i 5.621 metres sobre el nivell del mar respectivament, situat a la República Russa de Kabardino-Balcària, és el cim més alt d'Europa. Estant en segon lloc el Montblanc, cim fronterer entre França i Itàlia, que amb una alçada de 4.808 metres és el cim més alt dels Alps i de la Unió Europea. L'Everest, Sagarmatha en nepalès, Chomolunga en tibetà, situat als Himàlaies amb 8.848,86 metres d'alçada, és la muntanya i el cim més alt de la Terra. El Tubkal, també anomenat Jebel Tubkal, o el que és el mateix, el massís del Tubkal, situat a la serralada de l'Atles al Marroc, amb 4.167 metres d'alçada, és el cim més alt del nord de l'Àfrica. El Kilimanjaro, d'origen volcànic i situat a Tanzània,
essent fronterer amb Kènia, amb 5.895 metres, és el cim més alt de l'Àfrica. El McKinley, oficialment Mont McKinley i amb el nom autòcton de Denali, situat a l'estat d'Alaska, amb els seus 6.190 metres, és el tercer cim més prominent i isolat de la Terra, després de l'Everest i de la Concagua. La Concagua, a la província de Mendoza, Argentina, a tocar de la frontera amb Xile, amb els seus 6.962 metres d'alçada, és el cim més alt d'Amèrica del Sud. El Parc Nacional de les Torres del Paine, pertanyent a l'Antàrtida xilena, es troba situat entre les ciutats de Puerto Natales i Punta Arenas, tenint una alçada molt discreta amb els seus 3.050 metres del seu cim culminant, el Cerro del Paine. Mereix un lloc en aquest vídeo per l'enorme bellesa natural que té. El Punca Jaya, amb una alçada de 4.884 metres sobre el nivell del mar, també anomenat Mont Carstens o Piràmide de Carstens, és la muntanya més alta de l'illa de Nova Guinea, al continent d'Oceania. És el cim més alt que es pot trobar entre l'Himàlaia i els Andes, així com el pic més alt del món situat sobre una illa, el cim més alt d'Indonèsia i el del continent. Està situat a la serrada de Sudirman o Dugunduo, a l'extrem occidental del massís central del territori de Papua Occidental. I, com a cloenda, el sisè continent, l'Antàrtida, amb el Mont Vinson situat al nord de l'altiplà, que amb els seus 4.892 metres és la màxima alçada del continent blanc.